amb l'adveniment de la Segona República, l'Estat va haver de fer-se càrrec de tot un seguit de problemes. Un d'aquests era la qüestió religiosa, ja que fins abans de la proclamació de la República, Espanya era un estat confessional catòlic. S'havien d'arribar a uns mínims pactes de convivència entre l'Església i l'Estat. La qüestió va ser molt debatuda a les Corts i fins i tot un diputat, anomenat Ramon Franco Pamonde, germà del que després seria caudillo per la gràcia de Dios, i uns 6 diputats més, van dir que tota aquella persona que tenia vot d'obediència religiosa se li traiés la nacionalitat espanyola. Al llarg de 8 anys que va durar la República, a Vilafranca van haver diversos conflictes. Avui, en el retall d'història, veurem alguns d'aquests. Un dels conflictes més importants va ser el que feia referència a la Festa Major. L'Ajuntament va procedir a laïcitzar-la, fer-la laica, és a dir, va treure els actes religiosos del programa oficial. Els actes religiosos, però, es van continuar fent, però dintre de Santa Maria es va continuar fent la novena, els gotxos i els oficis. Els sectors conservadors van dir que no calia arribar fins a aquest extrem, ja que hi havia un decret del Ministeri de Justícia que decretava la separació entre l'Estat i l'Església. Tots aquests conflictes es podien seguir cada any en els setmanaris locals. L'Església, des del setmanari Acció, criticava fortament a l'Ajuntament i a alguns dels regidors, ja que alguns dels regidors havien sigut administradors de la Festa Major. Des d'Acció es criticava la falera antireligiosa de l'Ajuntament, ja que, irònicament, comentava que si s'havia tret el cel, també calia suprimir l'infern, i per això van decidir no treure els diables. El 29 d'agost de l'any 31, per sorpresa, van tocar les campanes de Santa Maria a les 12 del migdia, com era costum. La Festa Major va anar a poc decaient, fins que l'any 1933 només van sortir 2 balls. No sabem si era per això, però l'Ajuntament, l'any 34, per la Festa Major, va decidir muntar una cursa de braus. El 6 d'octubre de 1934 es van cremar algunes de les esglésies de Vilafranca. L'església va decidir que la Festa Major del 35 fer-la com sempre, tradicional, que sortissin els actes religiosos en el programa oficial de la Festa Major i fer les processons pels carrers de la vila. Com que Santa Maria estava cremada, els actes religiosos van fer aquí, a l'església de Sant Francesc, i l'entrada també es va fer aquí. Un dels fets que va sacsejar fort a Vilafranca va ser l'enderroc de les 4 creus de terme. Va ocórrer el juny de 1934 a mans de la brigada municipal rebent ordres del regidor de Foment. Els conservadors i catòlics de la vila van criticar fort a l'Ajuntament per aquesta decisió, adduint a la democràcia i el respecte a l'art. Van posar com a exemple a França, que era el símbol de laïcisme, en el qual encara n'hi havia creus en els carrers. Un altre dels fets que van ocórrer a Vilafranca va ser l'encautació del Col·legi Sant Ramon el mes de maig de 1936. L'Ajuntament i l'inspectora de primer ensenyament de Vilafranca van dir al pare Martí Gribé, una persona molt estimada en els cercles culturals de la vila, que ell i els altres 8 capellans havien de deixar l'edifici en 8 dies. Van incautar tant l'edifici com el material pedagògic. Aquest fet va ser tractat fins i tot en el Parlament de Catalunya. Un dels conflictes que va provocar més enrenou va ser la construcció del complex religiós del Molí d'en Rovira. Es va col·locar la primera pedra el 30 d'abril del 1931 i va comptar la presència del bisbe de Barcelona, el bisbe Irurita. La construcció no va estar exempta de crítica per part dels sectors d'esquerres, ja que criticaven la construcció d'aquest gran complex religiós. En els plànols es pot veure quina havia de ser la magnificència de l'obra i també fins a on es va arribar a construir. L'Ajuntament
en el ple municipal va fer un decret contra els religiosos jesuïtes. Per casualitat, el vicari de Santa Maria, que era el doctor Lluís Urpí, una persona no gaire estimada per certs sectors de la vila, era jesuïta. El 6 d'octubre de 1934 van incendiar algunes esglésies de la vila. Des de Santa Maria es van fer uns butlletins de subscripció perquè la gent fes els seus donatius. L'església de Santa Maria no estarà restaurada fins després de la Guerra Civil. En canvi, aquí a la Trinitat, que van cremar la capella del Remei, el 13 d'octubre de 1935, el dia de la festivitat de la Verge del Remei, ja van inaugurar les obres. Però no tan sols hi havia picabaralles entre l'Ajuntament i l'Església, sinó que entre la parròquia de la Trinitat i la parròquia de Santa Maria també n'hi havia picabaralles. A Santa Maria, que era de la vella escola teocràtica, intrigant, hi havia al capdavant el doctor Lluís Urpí. Hi havia el Cercle d'Estudis Catòlics i el Setmanari Ressorgiment. A la Trinitat hi havia l'Associació Catòlica i el diari era l'Acció. Hi havia picabaralles constants entre una i altra parròquia, arribant fins i tot a límits insospitats. Ja en els primers dies de la Guerra Civil a Vilafranca, en plena revolució i en el que se'n diu la repressió a la rereguarda, a Vilafranca van ser assassinats 11 capellans de la parròquia de Santa Maria i de la Trinitat. Durant la guerra, Santa Maria i Sant Joan van fer ús de magatzem i l'església de Sant Francesc va acollir les col·leccions del Museu de Vilafranca. I acabarem el retall d'història d'avui comentant que, un cop acabada la Guerra Civil, el 1939, s'imposà a Espanya el nacionalcatolicisme. És a dir, l'Església tornarà a ser la religió oficial de l'Estat i es convertirà en un dels pilars bàsics del franquisme.